expressar alguna opinió, mirem de ser breus, perquè està la sala molt plena, hi ha persones dretes, s'hauria de no allargar-nos, però intentarem atendre, diguéssim, tots els requeriments que hi hagi. Aixequeu la mà i us aniré apuntant. Carles, primer. Endavant, Carles. Un dels temes importants, com s'ha dit aquí, és el cens, no? Suposo que, i està segur que Madrid farà tot el possible per no fer un cens que sigui real. Llavors la meva pregunta és, la gent que està fora de Catalunya i que està empadronada aquí, que haurà de poder votar, evidentment, com funcionarà això? La segona qüestió és les sancions. Les sancions, com se sap, van dels 30.000 als 50.000 euros per participar al referèndum, tant de funcionaris com dels càrrecs, no? Llavors, nosaltres, que som els que estem d'acord a que això funcioni, de quina manera funcionarà el tema de les aportacions econòmiques? Perquè, clar, les sancions són individuals, però jo entenc que sí que són individuals, però el col·lectiu hauria de fer front a totes aquestes sancions. I per últim, dic que, donat que ja estem amb la recta final, hem de passar olímpicament ja de diferents partits, és a dir, tots els partits han de fer pinya i han de jugar com el rugby. Pilota enrere, fer pinya i tirar endavant. I això seria la, penso jo, que ara ja estem per no discutir entre uns i altres. Perquè la cosa està molt clara. Aquí, si el Martín dirà, mira, els catalans ja s'estan discutiendo com sempre. Doncs no, perquè això ja s'ha acabat. Hem d'anar ja de cara a posteriori. D'acord, gràcies. Bé, us demanaria en brevetat que fem una sola pregunta a cadascú i en tot cas en un segon torn fem la segona. De tota manera, apunto els tres punts, Carles, el tema del cens, el tema de les sancions i la possible resistència organitzada i el tema de la unitat dels partits. Bé, el tema de la unitat dels partits no és ben bé una pregunta, sinó una proposta, no? Sí, a veure, pel que fa al cens, el cens no ens el donarà Madrid, i el cens l'elaborarà l'administració de la Generalitat, i nosaltres el que farem és rebre a casa una butlleta on ens indicarà el dia i l'hora, perdó, el dia i la mesa i la secció que ens toca anar a votar. Per tant, jo crec que aquí hem de fer plena confiança en que el govern està fent el que ha de fer, com qualsevol elecció, com qualsevol procés electoral, i per tant, doncs, amb tota la normalitat, es disposarà del cens i hi haurà, doncs, òbviament, un termini per poder corregir errades que puguin haver-hi. Pel que fa al vot exterior, exactament el mateix. Qualsevol resident exterior que estigui registrat, i això sí que és important perquè el govern ha insistit que estigui donat d'alta del cens de catalans a l'exterior, perquè se'ls comunicarà activament tot el procés que hauran de seguir per fer el vot exterior, doncs podran fer-ho com qualsevol altra contesa electoral. Pel que fa a les sancions, sí. Per les sancions, escolteu, la llei de cobertura legal ja està descrita així a qualsevol persona que participi en el referèndum. I es diu clarament que la responsabilitat únicament és política. Per tant, hem d'estar tots tranquils que aquestes sancions no tindran recorregut. I pel que fa a la unitat, doncs, totalment d'acord. Jo crec que ja fa mesos i anys que el país ha fet el que durant altres èpoques no havíem estat capaços de fer, que era treballar plegats. Òbviament hi ha dificultats, però jo crec que tothom és prou conscient del que ens estem jugant, de l'oportunitat històrica en la que ens trobem, i estic plenament convençut que tots els partits polítics que formen part de Junts pel Sí, la CUP, i també m'atreveixo a dir que en algun moment també
el món dels comuns també sumarà per recolzar tota, la, tota aquesta etapa que, aquesta etapa final que comencem ara. La meva pregunta era la decisió del carrer, del vot de l'estranger, com s'ha arreglat? Bé, sobre això, sobre el vot de l'estranger, avui no he estat mirant, que hi havia un dubte que també tenia, potser un petit aclariment, no sé si va bé, eh? Penso que les persones que estiguin censades com a residents a l'exterior i que, per tant, poguessin votar en anteriors eleccions, poguessin votar en funció d'aquesta categoria, aquestes persones, si es donen d'alta al cens de la Generalitat, podran votar des de l'exterior. Si no estan donades d'alta aquest cens, per votar hauran de venir a votar aquí, com era abans també, com eren les anteriors eleccions. fer-la pactada amb l'Estat, doncs la fem
llei que es basa en els drets reconeguts a nivell internacional. Per tant, jo estic convençut que si seguim en la direcció que hem fet aquests darrers anys, per moltes amenaces, per molt que... Doncs, és l'últim, probablement és l'última línia que els hi queda, no? Més enllà de dictar sentències, doncs, o publicar sentències en les properes setmanes, fer guerra bruta, doncs, que no l'han deixat de fer, probablement sigui la darrera eina que tenen per intentar-ho aturar, aturar tot, o de les darreres eines que tenen. Però jo penso que és a dir, si fem el referèndum i guanyem, és a dir, l'endemà crec que serà bastant més rellevant si un tribunal d'un altre país doncs, ens ha sentenciat a pagar una multa de 30.000 euros o els que sigui. Sí, sí, Fina. Bona tarda. Jo vull aportar el meu testimoni amb aquestes preguntes que ens han fet ara respecte a les funcions. Jo soc funcionària de la Generalitat i en aquests moments tinc un càrrec a la Generalitat. Aleshores, jo soc molt conscient de que des del meu lloc, amb aquest procés, doncs, assumeixo un cert risc. Quin nivell de risc? No ho sé, no ho sé, però estic molt tranquil·la, jo no tinc por, estic molt tranquil·la perquè sé que el govern està fent les coses ben fetes. I això ens ho està demostrant, i suposo que els altres també, que s'estan donant passos molt rigorosos. Aleshores, hi ha moltes coses que nosaltres fins i tot funcionaris no sabem encara de com anirà, però s'està actuant amb prudència i tot això ens dona una tranquil·litat i és la visió que jo tinc i és la que estic veient al meu voltant. Però per sobre de tot, aquesta tranquil·litat a mi me la porta la gent. És a dir, vosaltres, tota la gent que durant els darrers anys el nostre país ha demostrat que està disposada a mobilitzar-se i que està disposada a assumir compromisos. I aquest és l'aspecte que a mi me dona més tranquil·litat. Es farà alguna mena
plantejament, explicació de com serà la República Catalana. I ho diu l'intervinent en el sentit que alguns dels problemes que tenim actualment, desequilibris territorials, abandonaments de determinades zones del territori, ha parlat del cas de Batea que ha sortit avui a la premsa, és a dir, com aquests temes es poden tractar amb una perspectiva esperançadora per ajudar doncs, a que el sí guanyi el dia del referèndum. Sí, a veure, pel que fa al dia 2, si guanya el sí, la setmana vinent probablement es comenci a explicar el que és la llei de transitorietat. No s'aprovarà encara, però es començarà a explicar... Sí, em poso de peu i vinc una mica. Pel que fa a la llei de transitorietat, en els propers dies s'explicarà, igual que s'està explicant ara la llei del referèndum, les línies generals, que bàsicament el que han de donar és tranquil·litat a tothom que l'endemà, doncs, si guanya el sí, tot seguirà funcionant amb normalitat fins que no es vagin fent les noves lleis que substitueixin doncs, les lleis actuals. Pel que fa al procés constituent que comentaves, home, jo crec que és una de les principals motivacions de moltes de les persones que estan aquí, i jo el primer, perquè jo no estic en política. Però aquí n'hi ha més, eh? Sí. Que no volen vindre o que tenen por o que... Què tens, el que us veig, aquesta gent? Però més enllà de poder... O sigui, per què fem l'estat, no? Que és el debat a favor, els arguments a favor del sí, no? Fem l'estat per poder tenir capacitat legislativa doncs, en treball, en fiscalitat, bueno, en moltíssims àmbits que actualment la Generalitat no té competències. Volem també reduir el dèficit fiscal que patim, és a dir, un espoli durant més de 30 anys de 16.000 milions d'euros anual, o el 8% o 9%, bueno, les xifres són astronòmiques, són 300.000 milions d'euros que els catalans hem aportat a l'Estat i seguim aportant. Per tant, és espoli, perquè l'espoli fa referència a un deute, no et pregunten, no?, quina quantitat vols aportar ni durant quant temps. És indefinit i, a més, amb la quantitat que ells consideren que necessiten. No? Per tant, això també aconseguirem aturar-ho. Però el més potent, jo penso, que és la il·lusió de molta gent de fer un estat, de fer un estat nou. I en aquest sentit, jo sóc molt crític amb el Parlament actual, sóc molt crític amb l'estructura de partits actuals, sóc molt crític amb l'administració que tenim actual, una crítica constructiva, perquè el que es tracta, doncs, òbviament, és de tot allò que funciona, doncs, mantenir-ho i fer un país millor. Però, per exemple, comentava, els diputats del territori, òbviament, hauria d'haver-hi unes eleccions, uns processos electorals que escollíssiu directament els diputats o diputades que ho representessin. Vosaltres aquí, bueno, ni jo a Baix Camp, perquè soc de Reus, però vull dir que vosaltres, doncs, tu no escollis directament el diputat o diputada que després puguis anar a demanar explicacions. El procés constituent el farem entre tots. Per tant, i es va decidir d'alguna manera posposar-ho el dia 2, perquè probablement és un debat molt complex i que tots haurem de cedir, perquè la CUP no pot pretendre, doncs, amb 10 diputats o diputades, condicionar una Constitució que probablement, doncs, molta altra gent veu amb uns altres ulls. Per tant, aquest és un debat que s'ha de fer posterior el dia 1 d'octubre, i és un debat, com qualsevol procés constituent de qualsevol país, que haurà de ser negociat i que tots haurem de cedir, però estic segur que és una de les principals oportunitats i motivacions que tenim per canviar tot allò que escolta, que hem de ser també crítics amb com el país ha funcionat. I jo crec que també tots estem d'acord que Catalunya no ha funcionat com podia haver funcionat doncs, fent ús de les seves competències actuals. Per tant, doncs, és una doble oportunitat que hem d'aprofitar. Sí, de fet, el referèndum tindrà una campanya argumental a favor del sí i a favor del no. En aquests arguments a favor del sí, evidentment, hauran de sortir tots aquests arguments que venim explicant i venim difonent des de fa bastants anys, però concentrats en un període temporal molt concret, que són 15 dies de campanya, i amb una perspectiva molt concreta, que és que tal dia s'ha de votar. En aquest sentit, els que fins ara, a lo millor, no han escoltat, potser tindran l'oportunitat
o gairebé diria l'obligació d'escoltar. És a dir, que es produeix un moment una mica diferent del que hem estat fent fins ara, perquè d'arguments i d'actes i de publicacions tots nosaltres n'hem fet molts i hem assistit a molts d'aquests actes. No? De fet, en aquest moment estem ara preocupats per una qüestió més tècnica de veure si farem, si no farem, com el farem, i en realitat sí que interessa, per guanyar, interessen els arguments. Però ara quan tinguem nosaltres, que nosaltres som un públic, no som el públic general, som un públic particular, som la gent que ja estem interessats en la qüestió. Quan nosaltres agafem la força que deia abans, quan veiem que som la força de la gent i que som gent forta, aleshores podem treballar a la campanya escampant els arguments de manera que doncs, la gent hi vegi una perspectiva, la gent que no l'ha vist hi vegi una perspectiva de millora. De tota manera, comptem que en la consulta del 9N ja hi van haver milions de persones que van veure una perspectiva de millora. Només cal que n'hi afegim uns quants més. Amb uns quants més guanyem de sobres. Alguna pregunta més? No cal. Tothom ho tenim clar? Molt bé, jo us convido a fer actes com aquest o similars a aquest en els vostres pobles en el moment que ho trobeu oportú. I de la manera que us sembli oportuna. Abans hem dit que ara ens trobarem un moment aquí, us podem explicar com pot anar això, però la idea és que això ho escampem el màxim possible, amb determinació, amb voluntat guanyadora. De moment que farem el referèndum, no tenim cap dubte, perquè som molts i estem molt convençuts, i després, el dia de la campanya, els dies de la campanya, farem campanya pel sí, arguments pel sí, per guanyar aquest marge que ens falta per guanyar de carrer, diguéssim. Carles. Molt bé. Que teniu un president de la Generalitat que està plenament convençut de que això ho farem. Hi ha moltíssima gent treballant darrere, com comentaven, amb molta professionalitat i molta seguretat. I òbviament, doncs, tampoc no cal que... Jo penso que hem d'anar a votar com qualsevol elecció, que no ens preocupa massa el cens d'on ve, la butlleta qui l'ha imprès, la urna on s'ha comprat. Jo penso que ens volen fer caure en aquells aspectes que són més irrellevants. No? L'important és això que comentaves, que, escolta, que ens queda una petita feina a fer, que és acabar de convèncer aquells indecisos, indecises, que, i sobretot doncs, explicar a la gent que no tinguin por, perquè l'amenaça de l'Estat doncs, anirà intensificant, i res més, seguir treballant i en poques setmanes assolir la plena llibertat del nostre país. Moltes gràcies.